Qui són aquests catalans que defensen el dia de la seva derrota? Commemoren el dia de la seva derrota. No és el primer dia que les derrotes són victòries. Que morir és viure. Fa més de 1000 anys que els catalans vam descobrir que s'han de fer les coses ben fetes. Que hem de treballar bé. Des de que era petit, que jo he viscut sentint els catalans som treballadors. I és veritat, perquè si el fruit del nostre treball és dolent, sentim una tristor i, sobretot, ens venen ganes de no treballar més. Fa més de 700 anys, Llull va confirmar tot això. Llull, que fou el defensor i el que va establir la nostra cultura, els nostres valors, la nostra manera de ser, el nostre tarannà. Fa 306 dies, exactament el 12 de gener de 1414, després de tenir 3.000 morts i de matar-ne 10.000, vam ser derrotats. Però vàrem créixer. Vàrem créixer a lluitar. Vàrem créixer a l'actuar. Vàrem créixer amb coratge, a la defensa dels nostres valors i tarannà, i sobretot en germanor. I vàrem créixer perquè sempre hem estat, som i serem lliures. Visca Catalunya lliure! Que...